La gestió pública és justament l'eix d'un avantprojecte de llei que per primera vegada l'Estat serà participatiu a través del Facebook. La Conselleria de Presidència ha posat a disposició de tots els ciutadans l'esborrany de la llei de bona administració i bon govern. Tothom podrà debatre sobre el text i proposar mesures que després se sintetitzaran en unes conclusions i es traduiran en esmenes. Per accedir-hi n'hi ha prou amb tenir un compte a la xarxa social. La llei, entre d'altres coses, promourà l'agilitat dels tràmits i la transparència en la gestió pública. En aquest sentit, el conseller de Presidència, Albert Moragues, s'ha referit a la personació del Partit Popular en el cas Palma-Arena, que considera que s'hauria d'haver fet molt abans. Jo em sembla bé, però és una llàstima que aquest rigor que ara hi volen posar i demanar la presència com a acusació particular no el posessin, jo dic, fa 6 anys, que era quan totes les malifetes que ara sabem que s'han passat s'estaven organitzant.